Bon dia. Pues he dormit a l'ojo, tio. Avui sí que no m'he enterat de res, mireu. Cotxe tret aquí, eh? Si em feu dir on estic ara exactament, no ho sé. Sí, més o menys, però no ho sé. Va, vaig a carregar ràpid les bateries que... Opa, no surto la tele. Que en Dani m'ha enviat un missatge que m'espera a la meva bici per esmorzar. I com a mínim tinc mitja hora. Madre mía, voy. Cambridge. Cambrils, bon amor. Cambrils GTM. Apa, anem, anem per avall. Ens queda un xoriço encara, eh? Oi, dai, les forces van justes, justes, no, el que és. Arribant a Miami Platja ja, tu. Campi Miramar, cap aquí baix. Camping amb caravanes temàtiques, molt guapo, 100% recomanables. Molt bona gent, bona cuina, i aviat farem alguna coseta. A més, ja ho veureu. Estamos tramando algo. Està aquí, tio. La corona, per arribar aquí. És el hombre, tio. El hombre, tio, el hombre. Com estàs, tio? Filip, tio. Escena mòbil, tio. Estic a ploro, mira. He arribat i què tinc a taula, tio? Xxt, en fondo, pas de la casa. Jimmy Lyon, nen. Ploro, eh? Estic per plorar, però amb gotes així grosses, eh? Va, la Carla, mira, és que no, no, la llum, contra la llum, tio, no pot ser. Estic molt youtuber, tio. Anem al gelat, va, la merda tot. Miami Beach. You said it. Apa. Un poble més, un poble menys. L'Hospitalet de l'Infant. Ostres. Coll de Balaguer. Mira, que faré saltar el radar. Just aquí dalt, allà, el pic d'allà, a baix a la platja del Torn. Platja guapa, guapa del litoral català. Platja d'Espullats, per això, eh? Si teniu vergonya, se n'aneu. Va, una mica de baixada, que ja me la mereixo. Ah, una cosa més. Una cosa menys. Autopista Mediterrània. Que creua la costa de punta a punta, catalana també de punta a punta. L'altra cosa que no sé de maca, la central nuclear, Vandellós 2. Bueno, s'ha de fer energia, no? No ho sé. I cap aquí baix hi ha platges molt boniques. Tota aquesta zona és molt, molt xula. Molt. Si algun dia teniu la possibilitat, si no m'equivoco és el GR92, és el camí de ronda, feu-lo, és molt guapo, recomanable 1000%, vale? Aprofiteu, camineu de l'Ametlla, d'Ampolla, de l'Ametlla a l'Hospitalet, us ho recomano. Circuit de Calafat. Jo no sóc gaire de cotxes ni motor, però aquí s'hi fa moltes tandes i rondes i algunes curses. Està fet, si sembla un subnormal, tio, m'enganxa la llengua. Es van fer unes 24 hores de ciclisme aquí, fa un temps. Ai, si fos jove jo una altra vegada, ja veuries tu. Què va? Ah, Serra Mestral aquí al darrere, vigilant-los, serra dura, dura. I volia baixar per l'Almadrava, ensenyar-vos aquestes escales que hi ha aquí baix. Però és que l'esforç que em representaria baixar fins es baix a mar i tornar a pujar és tan gran que a dia d'avui, amb el poc... unes poques hores de son, menjar el que he anat menjant i tot se'm fa molt, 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 molt costa amunt i no, tio, avui no baixaré, a part que és com alguns altres llocs que no, malauradament no sortirà en aquest vídeo, però ja hi he estat, saps com, la zona de dalt, el... Roses, ai, Llançà, no, l'altre. Bueno, ja sortirà. Roses, les Illes Medes, saps, l'Estartit, l'Escala, perdó, l'Escala, l'Estartit. Clar, aquí he estat, a més també he estat en bici, perquè aquestes escales d'aquí baix també igual, en el circuit. I la zona del Prat, la desembocadora del Llobregat, no? El Prat també em va saber greu, però també és algun lloc que he estat, no? I bueno, no puc a tot arreu. Això se m'està fent molt dur. No n'he parlat, ni gota, però recordo,
Estem en plena puta onada de calor. Loco, sort que ho tolero molt bé. La Titan Desert me río jo, la Titan Desert. Oh! Saps? Però hòstia, la xufla que fot aquí és sèria. I les forces van justes, la veritat és que van justes. Intentaré ensenyar-vos alguna coseta de per aquí baix, però no prometo res, que em queden un bon xorizo encara. Fins a les cases del Canà. Vinga, tropi, fins ara. Buah. Ara ve de gust de tot, menys un tram de gravel, tio. Perquè com tinc el cul, és per flipar. Algun tot. Bueno, som a l'Ametlla. Poble maco, acollidor, i que està... s'hi menja molt bé, val la pena. Si perdeu-vos-hi una miqueta, que us encantarà. Tinc gana, estic cansat, calor. Para d'aquí, cala Pepe, cala Pepo, cala... com se digui, tu. Aquí a l'Ametlla, dinarem una miqueta, raviolis i gaspatxet, tu. I aquí, paradinha. Després del banyet i menjar, us migdiadeta i a pelar, que si no avui no arribem. Ara no veurem res. El menjar ben xul aquí sota. Aquí hi ha caletes, guatxis, guatxis, guatxis. Aquí, pim-pam. Cales, la cala de l'Allot. Cales molt secrets, eh? Secret spots. Aneu cap allí, coses xules. Mira, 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 és que flipes. El que tenim a Catalunya, el que tenim a Catalunya i a Tarragona. Tarragona. Toma ja. Vistes del Delta, tu. Veieu allà el faro allà al mig? Sí, sí, per allà mig, per allà mig. Si amplieu la imatge, ret, ret. Veureu el faro. Ostres, quina xulada aquesta última part de la ruta. Ja veieu, estic a punt d'entrar al Delta. L'ampolla aquí davant mateix. Hola, i el que això s'acosta al final. Ai, es fa pena, també. Vinga, va, vamos. Vinga, ja, hombre. Portàvem un d'estona, tio, pujant i baixant per l'interior del poble. Prou. Tio, l'Ampolla és un poble de platja, la platja per ahí. Passeig marítim, pla. No, bum, pujades. Quin poble més raro, tio, no s'aclaren. El Delta, tu. Volia fer-ho per davant, però he volgut treure la GoPro, s'ha enganxat el mòbil aquí a la càmera, a la lent i pum, mòbil per terra. Sort que el porto protegit, si no, quin drama. Ep, allí sembla que hi cau una cortina d'aigua. Ep, si encara em mullaré avui. Va, tu, estic al mitjà del Delta. Que guai, m'encanta el Delta, va, vaig tirant. Grava el guapo aquí, eh? Xxt, els de Girona, també podeu baixar cap aquí. Cursa la Garba. Any que ve m'inviteu, com a influencer. Va, que ja arribo, es nota, que estic content, però em queda un catxo, eh? No sé si ho podeu veure, però sí, sí, està plovent, flipa, xaval. Després de la tostada d'aquests dies, anava i plou, al Delta. No te lo crees ni tu. Ai, vinga, va, estic a l'aldea, la Sènia, l'aldea, l'aldea. Va, som-hi. Sempre n'he de fer alguna. M'he equivocat a la ruta, he trincat la Nacional 340, i que no, que no, que no vaig fins a les cases del canal per la Nacional 340. I ara aquí hi ha el canal, a veure si puc baixar per algun lloc. Joder. No ho sé jo, eh? Puto gilipolles, tio. Oh, quina ràbia! Què? Què tinc aquí darrere? Pam! Què, estàs tu, eh? Flipes. Amb estampes aquestes, que em dèiem l'altre dia amb en Gerard, això és ser milionari, tio. Això sí que no es paga amb calés. Instants com aquest, veiem com baixa el sol. M'agradaria estar a baix, a la platja del Trobocador, és molt xula la plaça de sol d'allà. Però bueno, des d'aquí també és ben maca. Ai, fa un moment estava emprenyat, rondinant, i ara em sento afortunat. Com és la vida, eh? Hòstia santa. Igual que avui amb Pep Sánchez, mig família, gran amic, deia, hòstia, que gran que ets. Dic, hòstia, doncs, com més coses
Com més faig això, més petit em sento, tio. El món et fa sentir petitíssim. Aquests dies sol, dormint en qualsevol racó, que petit m'he sentit, tio. Insignificant. Va, és que tal, que collons, tio. Mira que molts de vosaltres m'heu dit coses per xarxes, m'heu donat molts ànims, superagraït, de veritat, allò que fa així. Buah, brutal, la gent que m'heu contactat, m'heu escrit i m'heu dit coses. Però igualment, la sensació que tinc jo és de què petits som. Mira, el que costa anar d'un punt a l'altre, el temps que inverteixes, l'esforç... Hòstia, et fa donar compte de que... Vaja, tots aquests que aneu de guais, tio. Sobretot els xavals joves que penseu que sou jo que sé, tio. Si mireu els vídeos, feu coses d'aquestes i us adonareu que no sou res, tio, que la vida és molt petita, que la vida és molt, molt guapa, tio, però que no sou ningú. Va, que m'enrotllo i no arribo, tio, que em venen a buscar i faré tard. Però bé, flipes. Hòstia, que dur aquest tram, tu. De cara, ben de cara, tot recte. Joder, allò que guau, que s'acabi ja, però ostres, tampoc em faria res que continués. Ai, en fi, aquí a la bassa dels Ullals del Baltasar, però em sembla que avui ho deixarem estar, un altre dia amb la calma, ja venim al Delta a veure cosetes, que doncs ja, segurament ja els he vist, però recomanable, excursió recomanable, Delta Paraís Gravel, us ho recomano 1000%, 1000, i la targeta de memòria diu que ja està quasi plena, vaya castanya de vídeo que sortirà, farem dos parts, segur, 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 segur. Mireu quin cel, tio, i quin vent, joder, m'està matant, m'està matant. Vull arribar al port de Sant Carlos. Sabeu, no, què diuen del cel així? Cel rugent, pluja o vent. M'encanta el refrenari català, tu. I a tot arreu hi ha fira, tio, què? Sant Jaume o com va? Tot arreu hi ha feta majors. Passeig marítim de les cases del Canà, tio. Molt rústic, molt, molt de poble, Però ja volia fer arribada allà baix, però no. Havia de veure una miqueta el poble, havia de passar de llarg. Ai, que guai, tio. He arribat. S'ha fet llarg, s'ha fet dur, s'ha fet pesat, però hey, hey. Husky Garbel és Husky Garbel, tio, dos pilotes i ja està al final. I així ho hem fet, fins aquí. I abans de donar les gràcies i això, volia fer una petita reflexió per tothom. Per tothom, abans d'acabar de fer aquest tomb. Ostres, durant tot aquest trajecte, m'he adonat i m'he creuat amb molta gent. I el que he vist és que molta gent no fa cara de felicitat, tio. No fa cara de felicitat i això és una pena. Gent que veus que estan de viatge, que estan de vacances, que estan a la platja, que haurien d'estar contents i feliços. Pues no. Cares d'amargura, de... Saps? Si no tens ganes d'anar amb la sogra de vacances o amb el teu parento, amb els nens, que doncs saps que donaran pel cul i això... No ho feu, tio, quedeu-se a casa. No ho feu. Perquè, hòstia, se us veu de 3 hores lluny que no esteu feliços, que no esteu bé. I això no es pot permetre, tio. La vida és una, només en tenim una i s'ha de disfrutar. I no me'n vaig més a lluny, que això ve que tira molt cap allà. Jo ja he fet prou quilòmetres. Estic aquí a buscar la llum perquè se m'acabi de veure. Ai, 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 que la perdo. Bueno, família, el que us deia. Feu les coses que us agradin, feu les coses que us facin feliços. No feu les coses perquè sí. No cal anar de vacances amb el cunyat, ni la cunyada, ni l'Esperit Sant, si no us ve de gust. Va, i amb això faig un petit vídeo més. I acabo ja. Tinc veu. Senyors i senyores. Les cases d'Alcanar.
Bikepacking Catalan Coast, de punta a punta. No sé els números, hauré de sumar, però han estat 5 dies i mig, podríem dir, pràcticament. Vaig sortir diumenge al vespre. Fins és avui, divendres, a les 10 de la nit. No sé ni quina hora és. Uau, experiència xula, brutal. Supercontent. I abans d'acabar finiquitar aquest vídeo ja, que ja s'està fent molt llarg, donar-vos les gràcies a tots els que m'heu escrit, tots vosaltres. Ara està guai, saps, poder comptar amb la vostra, amb el vostre suport, aquella gent que habitualment em dieu coses, a la gent que per primera vegada m'heu escrit i hem entrat en contacte. Moltíssimes gràcies als grans amics que m'han vingut a trobar enmig del camí, familiars que han estat contactant amb mi, la Cristina que m'ha vingut a rebre aquí, la tinc allà a la taula, saluda, i que m'ha ajudat a tornar a casa, perquè si hagués de conduir o hagués d'esperar a agafar el tren o alguna cosa, suerte en la vida. Moltes gràcies. Des d'allà em posaré a muntar el vídeo. Tinc ganes de veure el resultat d'aquests dies. I res, moltes gràcies i moltes gràcies. I com sempre diem, i sempre acabem els meus vídeos, 1, 2, 3...